e deixar o calabrujos molir e o breu alcoi els pensaments, buscar-li a fons la mare natura mentre el cos es deixa en dubtes quatre vents, i deixeu que la pluja us mulli, que l'aiguat us cali lentament. No deixeu que el vostre cos s'embuï, podreu dormir a pla de cansament, i deixeu que la pluja us mulli, que res no entabani els sentiments, i deixeu que la mà s'endugui, s'odi, s'enveja i el ressentiment. Perquè, perquè quedi reflexat que és que, aquí només es bou i es menja. Mira aquests. Rosquilles de Grazalema. Parell que no han menjat en tot el dia i sí que han menjat. Moja aquí, batugadé. Mira, ara. Això són amarguillos, amarguillos. Molt millor que això. Sí, Pep. Amarguillos.